Vaig néixer aquí a Barbens, vaig estar estudiant fora, vaig tornar cap aquí i aquí sóc feliç. Fa 22 anys que vic aquí a Barbens. Aquí a Barbens tinc part de la meva família i els meus amics. Els serveis que corresponen donar a l'Ajuntament ja els tenim, menys els més importants potser a l'hora de sobreviure, que són tot el que té a veure amb l'alimentació. La gent jove està marxant de Barbens i sabem que hi ha moltes cases buides que s'haurien de rehabilitar. Necessitem aquesta gent jove i que els propietaris d'aquestes cases les posin al lloguer. Si tens una casa buida, Lloga-la i dona vida al poble.